¿Alguna pregunta més? Pilota, pilota! Pilota, pilota! Aconsegueix la teva pilota. No hi hagi tanta afluència. Coses del directe. Avui a Gràcia n'han llançat un munt i el Víctor Prats no s'ho ha volgut perdre. Quants n'han llançat, Víctor? Un munt. Has trabajado un montón hoy. Cuando hablamos de este problema nos referimos como problema al problema que nos crean. Solo lo podremos afrontar de una manera correcta cuando observemos el problema como el problema que nos crean y sobre todo el problema que tienen. Ese es el problema. Por otro lado, ha prescindido del delantero de Liverpool Morientes y del jugador del Valencia, del delantero del Liverpool Morientes. Va a contar para Luis Aragonés en este Mundial y ha prescindido al final de Marchena. Cerrarle los micros. Aparte, por fuera sí que hay gente y hay bastante tensión en el ambiente, se nota un poco de tensión. Como veis, hay un gran despliegue policial, apenas nos dejan acceder a esta zona. Los coches en concreto no pueden pasar. Aquí vemos, por ejemplo, uno. Inici sagnant del Ramadà a l'Iraq amb la mort de 30 persones en un atemptat contra una estació de servei a Bagdad. Un grup sunnita ha reivindicat l'acció. Jo crec que no, eh? Ara... Què tal? Com està? Molt bona nit. Senyor Sánchez Llibre, bon dia i bona hora. No cal, no, és que li surto per l'orella. No cal que em busqui. Aquí, vale. Bon dia tingui. Buenas! El Barça s'ha proclamat campió de Lliga, obligat, doncs, a parlar amb el nostre company Oriol Vidal. Oriol, bona nit. Bona nit, Esteve. El Barça campió i l'afició ho celebra. De què diries tu? Estem a Girona, amb el Marc, que podríem dir que és un jove artista. No sé si es pot apreciar bé, eh? Sí. El seu títol és el Xotxo de l'Apocalipsi. Toa. Marc, exactament què estàs fent? Ara estic treballant en un tríptic, del qual solament tenim a cap. Doncs, Maripau, mira quin estudi. No anem bé.